com ens agrada estar així, envoltats de tanta alegria. Us presentaré a la meva família. La família Espantalers! Mamà? Després de bones, desitjar no haver vingut. Després de bones, et quedaràs amb la foscor. Les vegues es reuneixen a la llar, contant rondalles, contes que elles guarden al calaix. Després de bones, desitjaràs no haver vingut. Després de bones, et quedaràs a la foscor. Ai, les tradicions! Sabeu de què m'estic tot recordant jo ara? De què? De que ma mare me feia jugar quan era jo xicoteta de l'home del sac! Ese sí que em feia por a mi. Ai, allò que a mi ma mare em feia por amb el nom dels nassos. Ai! Ara me'n recordo jo que per a menjar-me les sopes ma mare me deia que vindrà el Moromusa! Estic cagaeta, amb tanta cimbreria en la por. Mira, jo saps què et dic? Que esta nit no me vaig a ficar la dentadura postiza per si era agradar-li un cos a algú. I jo també estic cagadeta de por. Ai! Que se m'ha escapat! Mare! Filarit? Que estàs a la testa? Mare, Moromusa! Ai! A mi no me vingueu amb bromes, Sabeu el que vos dic? Que jo era vampiro! Això de la por és molt divertit! A la nit de Sant Hivern, les vetes faran por, encenran les llumenetes per il·luminar els morts, per il·luminar els morts, per il·luminar els morts. Fartet estic de la cançoneta! Color, la por no existeix. Doncs abans un xiquet m'ha vist i s'ha espantat. Sí, alguns xiquets i xiquetes tenen por a moltes coses, però veuràs, tot és producte de la seva imaginació. Si un xiquet es perd pel bosc i és de nit perquè no ha fet cas als seus pares, Ai, quina por! potser ell creu trobar-se amb monstres fantasmals. Que no seran més que arbres vells, grossos i forts. Menys mal. Però saben què fas? Amb els humans! Et poden fer malbé! I per què no vas a jugar a una altra cosa? Bé, me'n vaig a jugar a les tombes noves. Però no tardes, que anem a sopar, No, mamà, no. I no et rentes les mans, que te conec. No, mamà, no. Son les anguiles de la albufera. Son
La nota. Llet, aigua, oli, detergent. Clar, tot el que pesa. Ai, el cotxe, l'he deixat en sota de base, que està. Que ja no està. Ai, que ja no està. Ai, ara tindré que agarrar l'autobús. És el 1071 per la santa companya. Ai, i que dormim per la nit m'està afectant. Au! Que se m'ha enganxat el peu! One, two, three, four. La gent es pensa que és normal, però són deberes qui fan por. No saluden en el bus, porten cara de menjar iogurt. La gent de fora no és normal, amb el WhatsApp pensen que són guais. El carrer són zombis cap avall i qualsevol com vols saludant. Els deberes no són normals, es critiquen amb només passar i podràs morir contaminat si no vas de centres comercials. Els vius tampoc no són normals encara que pensen que sí. Són estrans, són misteriosos i mengen bon perill. Els vius tampoc no són normals encara que pensen que sí. Són estrans, són misteriosos i mengen bon pernil. Mengen bon pernil. Mengen bon pernil. Els humans són verdaders monstres. Sabeu què vol dir? El Kele. Ah, en fi, ja si et quedes amb nosaltres, seguirem contant històries a la nit de les ànimes. Ah, ja és que d'una nit especial, una nit infernal. És que estan orgullosos de tu. És una verdadera espantalesa. Però, sols una cosa. Podré recordar els dents i vestir-me de rosa alguna vegada? Clar, està bé. I què fem amb el nostre públic? Que jo també guardo un secret. Què? Clar, estic embarassada. Una altra espantalesa està en camí. I què fem amb el nostre públic? Sí, que i esperar a l'any pròxim a contar les històries de por a la nit de les ànimes. Adéu. Jo he anat fora a buscar el que realment tinc així dins. L'amor de la meva família. Ai, filla, que no és una humana, però quin fàstic. Ara que ja ens coneixes, la família Espantanets, conta les nostres històries, la família Espantanets. Dels abuelos passa als pares, la família Espantanets. I dels pares a vosaltres, la família Espantanets. Ara que ja ens coneixes, la família Espantanets, conta les nostres històries, la família Espantanets. Dels abuelos passa als pares, la família Espantanets. I dels pares a vosaltres, la família Espantanets. Ara que ja ens coneixes, la família Espantanets,
Gràcies.